Hola, avui anem a explicar el fons de maniobra. El fons de maniobra és l'instrument per conèixer l'estructura patrimonial i determinar si l'empresa pot fer front als pagaments a curt termini. És un indicador de la posició de liquiditat de l'empresa i de la seva solvència a curt termini. El fons de maniobra es pot expressar de dues formes que donaran el mateix resultat. La primera és el fons de maniobra econòmic, que es calcula com actiu corrent menys passiu corrent, i és la part de l'actiu corrent que queda a disposició una vegada cobertes les obligacions de pagament a curt termini o passiu corrent. És la part de l'actiu corrent que es finança amb capitals permanents. També podem calcular el fons de maniobra com a fons de maniobra financer, que serà l'excedent de capitals permanents sobre l'actiu no corrent, o l'excés de finançament a llarg termini que queda a disposició de l'empresa una vegada cobertes les inversions a llarg termini o actiu no corrent. El fons de maniobra financer es calcula com a capitals permanents menys actiu no corrent. D'una manera gràfica, tenim que aquest espai que queda al mig a la representació del balanç és el fons de maniobra. És la diferència entre actiu corrent i passiu corrent o capitals permanents i actiu no corrent. A continuació anem a veure una sèrie de situacions que es poden produir quant al fons de maniobra. La primera és l'equilibri normal, que és quan el fons de maniobra és positiu i es dona quan l'actiu corrent és superior al passiu corrent i es poden fer front als deutes a curt termini, passiu corrent, amb els recursos a curt termini o actiu corrent. O també quan els capitals permanents són superiors a l'actiu no corrent, és a dir, els capitals permanents financen íntegrament l'actiu no corrent. En aquesta situació, l'empresa és capaç de fer front als seus compromisos a curt termini. Amb un exemple pràctic, tenim que si l'actiu corrent són 20.000 euros i el passiu corrent són 10.000 euros, el fons de maniobra econòmic és actiu corrent menys passiu corrent, 10.000 euros. I el fons de maniobra financer, si els capitals permanents són 40.000 euros i li restem l'actiu no corrent de 30.000 euros, obtindrem el mateix resultat, 10.000 euros de fons de maniobra. Altra situació que es pot produir és la màxima estabilitat, que es produeix quan l'empresa no té deutes a curt termini, no hi ha passiu corrent. Llavors el fons de maniobra coincidirà completament amb l'actiu corrent. El fons de maniobra en aquest cas serà 25.000 euros d'actiu corrent menys el passiu corrent de 0 euros, 25.000 euros. Si ho calculem com a fons de maniobra financer, obtindrem el mateix resultat. Capitals permanents 50.000 euros menys actiu no corrent 25.000 euros, fons de maniobra 25.000 euros. Una altra possible situació és el desequilibri a curt termini, que es dona quan el fons de maniobra és negatiu. En aquest exemple, l'actiu corrent de 20.000 euros és inferior al passiu corrent de 30.000 euros. Significa que hi ha un fons de maniobra de menys 10.000 euros perquè els recursos a curt termini són inferiors als deutes o compromisos a curt termini. Hi ha una potencial situació d'incompliment dels deutes a curt termini i es pot produir la suspensió de pagaments. Si ho calculem com a fons de maniobra financer, donarà el mateix resultat, menys 10.000 euros. Per últim, tenim la situació de fallida, que es dona quan el fons de maniobra és negatiu, en aquest cas l'actiu corrent és 25.000 euros i el passiu corrent 30.000 euros. Hi ha més deutes a curt termini que recursos a curt termini, però a més el patrimoni net és negatiu, a aquest exemple 5.000 euros, que apareixen a la part esquerra del balanç, perquè no hi ha capital social ni reserves, hi ha una acumulació de pèrdues. I, per últim, a més, la suma de tot l'actiu, que és de 45.000 euros, és inferior a tots els deutes, tant a curt com a llarg termini, que són de 50.000 euros. Això vol dir que ni liquidant
tot l'actiu de l'empresa podrien fer front a tots els deutes que té l'empresa. Aquesta situació es pot revertir, per una banda, fent més aportacions al capital de l'empresa i, per altra, renegociant deutes. Moltes gràcies per la vostra atenció.